mesclem altre cop tots els colors, la paleta dels dies viscuts dins la coctelera de la natura. Sacsegem-la i servim-la. Pintem amb vermells de passió els turons i les muntanyes, de groc i ocres folls les masies i els pobles, de blaus intensos mediterranis les gotes de la rosada, de blancs trencats els llacs i els rius, de negres de llibertat els cors dels homes, i en tots els colors de l'art del cel pintem cada un dels màgics camins dels infants.